desprezi per l'últim crim masclista a la nostra comunitat. Ens sumem així a la convocatòria de la Generalitat Valenciana per l'assassinat d'una jove de 26 anys a València. Moltes gràcies. Seieu, és oberta la sessió. Benvinguts i benvingudes a la Universitat Jaume I. Comença l'acte solemne d'obertura del nou curs acadèmic 2020-2021. Té la paraula la senyora secretària general. Rectora de la Universitat Jaume I, consellera d'Innovació, Universitats, Ciència i Societat Digital, alcaldessa de Castelló de la Plana, president de la Diputació de Castelló, president del Consell Social, rectora de la Universitat de València, rector de la Universitat Politècnica de València, rector de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, autoritats acadèmiques i civils, comunitat universitària, senyores i senyors. Com ja és habitual, us donem la benvinguda al nou curs acadèmic amb el vídeo que projectarem a continuació i que completa la memòria del curs 2019-2020, memòria que ja es troba disponible en el web de la universitat. Aquesta és una memòria especial d'un curs especial que ha estat marcat per la Covid-19. Les dramàtiques conseqüències de la pandèmia han impactat en tots els àmbits i han obligat les institucions entre les quals estem les universitats a adaptar el seu funcionament introduint canvis profunds per a la prestació dels nostres serveis. Com a conseqüència d'això, l'esforç de tot l'equip de govern a partir del mes de març s'ha centrat a adoptar estratègies per a permetre que l'UGI complira amb èxit els seus objectius, preservant per damunt de tot la salut de les persones que estudien, investiguen i treballen ací. L'UGI ha demostrat una notable capacitat de resiliència, flexibilitat i compromís amb l'educació superior en adaptar-se en molt poc de temps per poder continuar durant la pandèmia amb l'ensenyament-aprenentatge, la recerca i la transferència del coneixement. La universitat ha ofert una resposta educativa que substituïa la formació presencial per fórmules a distància i ha adaptat les tasques del seu personal docent i investigador i d'administració i serveis al teletreball. Aquesta transformació ha exigit esforços de tota la comunitat universitària, la qual ha donat una resposta exemplar. La memòria recull l'impacte d'aquesta transformació que es reflecteix tant en les activitats dels òrgans i serveis com en la planificació de les accions de govern programades a l'inici del curs passat. Així ho indiquen les xifres i els indicadors que mostren un sensible alentiment i, en ocasions, paralització de l'activitat social i econòmica i que es traslladen també al si de la universitat,
com ara en les pràctiques curriculars, la mobilitat o la captació de fons econòmics. La memòria del curs acadèmic 2019-2020 manté les novetats incorporades l'any passat i que ja són trets distintius. Està alineada amb el Pla d'Acció de Govern de l'UGI, incorpora també els resultats de programes que conformen el model educatiu de la nostra universitat i, finalment, integra la memòria de responsabilitat social universitària, que mesura el grau de resposta de la Universitat Jaume I cap als interessos i els compromisos amb els públics objectius. Aquesta memòria és un instrument de transparència necessari al servei de la societat i de la comunitat universitària, perquè ens permet conèixer l'activitat desenvolupada en la Jaume I i pretén ser un balanç de la riquesa acumulada en un curs acadèmic. Però, sobretot i al mateix temps, és una manera d'agrair a tota la nostra comunitat la col·laboració, el compromís i també el treball i el temps invertits. És, sens dubte, una bona carta de presentació de la qual ens sentim orgulloses i orgullosos. Us convidem a visionar el vídeo d'aquesta memòria 2019-2020. La Universitat Jaume I va finalitzar el curs 2019-2020 com la novena millor universitat espanyola, segons el Times Higher Education World University Rankings, que l'ha situat entre les 600 i 800 millors universitats del món. Una classificació semblant a la de l'influent rànquing de Xangai, que ha valorat la Universitat Pública de Castelló en el tram 600-700 de les 1.000 millors universitats del món. Aquests resultats són fruit de l'esforç comú de tota una comunitat universitària que durant el curs passat es va volcar per a superar els efectes de la pandèmia de la Covid-19, que va obligar a traslladar tota l'activitat a l'àmbit online des del 14 de març, quan es va decretar l'estat d'alarma a Espanya. Immediatament, tots els òrgans col·legiats es van adaptar a les reunions telemàtiques i es van dictar les resolucions i instruccions necessàries per adequar l'UGI a la nova situació. En l'àmbit de la governança, cal destacar la labor que es va dur a terme per avançar en la reforma estatutària i el desplegament de l'administració electrònica gràcies al treball conjunt de la Unitat d'Anàlisi i Desenvolupament de Tecnologies de la Informació i el Servei d'Informàtica. La Universitat Jaume I va avançar en la seva responsabilitat social universitària amb la constitució d'un grup impulsor per assolir els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i amb la campanya de captació de fons contra la Covid-19, que ha recaptat prop de 75.000 euros per a beques i per al desenvolupament de projectes de recerca contra el coronavirus. En aquest curs, l'UGI va subscriure la Declaració d'Emergència Climàtica juntament amb universitats de tot el món. I per a definir l'estratègia en aquest àmbit, es va constituir el Grup de Treball per la Sostenibilitat i contra el Canvi Climàtic i s'ha avançat en la reducció del consum d'energia i aigua. El pressupost de l'UGI per a 2020 va arribar als 112 milions d'euros, després d'un procés de negociació molt llarg i complex amb la Generalitat Valenciana, la qual finalment va abonar el deute històric i la compensació pels costos derivats de normatives estatals i autonòmiques. Així mateix, la situació derivada de la crisi sanitària ha obligat a adaptar el pressupost de despesa per atendre les noves necessitats en equipament i mesures de seguretat, l'adaptació d'espais i recursos tecnològics per afavorir la docència en els entorns en línia i semipresencial i per a reduir la bretxa digital. Durant el passat curs, la Universitat Jaume I va investir com a doctor honoris causa el catedràtic de Dret Internacional Públic i Relacions Internacionals de la Universitat de València, Jorge Cardona, i el lingüista i catedràtic de Llengua Espanyola de la Universitat de Valladolid, Emilio Ridruejo. Així mateix, va distingir amb la seva medalla d'or la Societat Castellonenca de Cultura i el Club d'Atletisme Playas de Castellón. També va celebrar el 50 aniversari de la creació de l'Institut de Tecnologia Ceràmica, els 25 anys del Màster de la Pau,
o el 20è aniversari del programa Piso Solidaris i del Desportistes d'Elit. El claustre universitari de l'UGI, en la sessió del mes de novembre, va elegir com a síndic de greuges de la universitat el professor Francisco López Benet. La Universitat Jaume I va encetar el curs 2019-2020 amb prop de 13.000 estudiants i estudiantes matriculats en estudis oficials. Amb 32 estudis de grau i 42 màsters, l'UGI va verificar el nou títol de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i va sol·licitar la verificació del grau en Intel·ligència Robòtica, a més d'aconseguir l'aprovació del nou màster Erasmus Mundus en Robòtica Intel·ligent Marina i Marítima. Així mateix, s'ha treballat en noves apostes docents, com ara la formació dual, el màster transversal o el doble títol de màster simultani, i s'ha avançat en el projecte d'acreditació institucional. Cal destacar l'important esforç dut a terme per aconseguir l'adaptació docent durant el confinament, per a la qual cosa han estat crítiques les noves guies d'aprenentatge bimodal, l'aprovació del Pla UGI Digital, amb la formació de més de 600 persones i la creació de materials i bones pràctiques per a la docència en la nova situació. L'ús de l'aula virtual i els seus recursos ha garantit la prestació amb normalitat del servei de docència en línia gràcies al suport del Centre d'Educació i Noves Tecnologies. També s'ha fet un esforç en equipament de programari i dotació per als laboratoris docents, així com per a la creació dels plans de contingència per al curs 2020-2021. Per a fer front a les necessitats derivades de la pandèmia, es va modificar el pla propi d'ajudes i beques i es van facilitar targetes 4G, ordinadors i càmeres a l'estudiantat, i s'ha duplicat el pressupost per atendre circumstàncies sobrevingudes amb 24.000 euros. Així mateix, la Biblioteca Virtual Sènior va experimentar un creixement exponencial i va passar d'11.190 visites el curs passat a 125.309 visites. En l'àmbit de la docència i l'estudiantat, cal destacar l'alta taxa d'ocupabilitat que es va aconseguir, superior al 71% en grau i al 84% en màster. Així com la inauguració de la Casa de l'Estudiantat, una infraestructura reivindicada des de fa molt de temps i que finalment es va fer realitat a l'Àgora de l'UGI. També s'ha continuat la tasca de promoció de l'emprenedoria i la innovació entre l'estudiantat. Al llarg del passat curs, la Universitat Jaume I va continuar el seu esforç per a captar fons per a la recerca en convocatòries competitives i va obtenir més de 10 milions d'euros amb diferents projectes finançats pel programa europeu Horitzó 2020. També va obtenir 2,5 milions d'euros de l'Agència Estatal d'Investigació i 1,4 milions de la Generalitat Valenciana per a l'adquisició d'equipament científic i una subvenció del Ministeri per a la renovació del maquinari de càlcul científic. Per la seva part, l'UGI va destinar prop de 4 milions d'euros al seu pla propi de promoció de la investigació, amb una estratègia molt clara de promoció de la internacionalització de la recerca i amb una vocació de captació de talent a través de la seva participació en diferents convocatòries, com ara les ajudes Gent, Beatriz Galindo i Ramón y Cajal. Durant el curs 2019-2020 es van defensar un total de 63 tesis doctorals a la Universitat Jaume I, de les quals quasi la meitat van rebre la menció internacional. Aquesta activitat no es va aturar durant la pandèmia, ja que s'hi van continuar duent a terme les defenses en línia. Per a fer front a la pandèmia, els grups d'investigació de l'UGI han derivat part del seu treball a la lluita contra la Covid-19 amb diferents projectes de recerca, com ara el projecte Ciències de dades contra la Covid-19 o l'estudi sobre el procés de replicació del virus de la Covid-19. A més, cal destacar el treball de divulgació científica dut a terme al voltant de les implicacions de la crisi sanitària en diferents àmbits. També les empreses d'Espaitec van tenir un paper destacat en la lluita contra el coronavirus, facilitant respiradors i solucions tecnològiques per a combatre la malaltia i els seus efectes. Pel que fa al personal, durant el passat curs es van crear noves figures contractuals per al personal docent i investigador i es va aprovar un nou pla de formació docent per al període 2020-2023. Quant al personal d'administració i serveis, s'ha continuat el pla d'estabilització. Cal destacar l'important esforç de tot el personal de l'UGI per adaptar-se en un temps rècord i amb molt d'èxit a la modalitat de teletreball derivada del confinament.
Gràcies al seu esforç i dedicació, la Universitat Jaume I no ha deixat en cap moment de prestar els seus serveis. Així mateix, s'han de remarcar les mesures adoptades per a facilitar la conciliació, la flexibilitat horària i l'atenció a les persones més sensibles a la pandèmia. S'ha de remarcar també la posada en marxa del programa UGI Saludable i del de tractament psicològic, així com tot el treball desenvolupat en els àmbits de la prevenció, l'esport i la salut durant la quarantena, amb tot un conjunt de continguts web per a facilitar la millor adaptació al nou escenari. També va ser important el manteniment de l'atenció del punt Violeta Rainbow durant la pandèmia. Durant aquest curs, s'han potenciat les accions acadèmiques de sensibilització i formació que contribueixen a l'apoderament de les dones a través de diverses actuacions, com ara el programa UGI la Mar o el Dia de la Dona i la Xiqueta en la Ciència. I s'ha continuat el desenvolupament de les accions pendents del segon Pla d'Igualtat i la visibilització de la tolerància zero i el respecte a la diversitat afectivo-sexual. La Universitat Jaume I va aprovar el passat curs la seva estratègia d'internacionalització per tal d'impulsar la dimensió internacional en totes les accions que du a terme, estudiantat, estudis i investigació, i afavorint la creació de xarxes internacionals. Aquesta vocació internacional es va combinar amb un compromís ferm amb el desenvolupament del territori, amb la posada en marxa dels programes Talent Rural i Enclau UGI, i la creació de noves càtedres i aules. També ha sigut molt important la realització de les proves d'acreditació lingüística per a l'estudiantat davant la suspensió de les convocatòries per part de les entitats qualificadores i l'aprovació dels programes d'impuls a la docència en valencià i d'incorporació de l'anglès a la docència, dins de l'estratègia de convivència i promoció lingüística Ecopol UGI. Amb la mateixa vocació de servei públic amb què va ser creada, la Universitat Jaume I es prepara per a començar ara el curs 2020-2021, el curs del seu 30 aniversari, amb la voluntat de contribuir al desenvolupament de Castelló i el seu entorn, i de superar qualsevol adversitat a través de la recerca i l'aprenentatge. Té la paraula el professor doctor Vicent Manuel Salvador Llier, catedràtic de Filologia Catalana d'aquesta universitat, que pronunciarà la lliçó inaugural del curs 2020-2021 amb el títol «Ciència i retòrica en la gestió social de les catàstrofes planetàries». Rectora de la Universitat Jaume I, consellera d'Innovació, Universitat, Ciència i Societat Digital, alcaldessa de Castelló de la Plana, president de la Diputació de Castelló, president del Consell Social, rectora de la Universitat de València, rector de la Universitat Politècnica de València, rector de la Universitat Miguel Hernández d'Elx, secretària general, autoritats acadèmiques i civils, familiars, companys i companyes, senyores i senyors. Transcorria l'octubre del 1967, quan un jove que encara no havia fet els 17 anys ingressava a la Universitat de València i assistia a la lliçó inaugural del curs impartida pel catedràtic d'entomologia Ignacio Docabo, director del Jardí Botànic de la ciutat. Per a un jovenet de l'Horta, l'acte del Paranimf era una autèntica descoberta. Desenes i desenes d'acadèmics, guarnits amb mossetes i birrets multicolors, el groc de medicina, el roig de dret o el blau
Cel de la Facultat de Lletres, on ingressava el nou universitari, omplien l'amfiteatre mentre escoltàvem, atents, una lliçó magistral de temàtica aliena a la majoria de les seues corresponents disciplines. Allò era, sens dubte, una festa del saber, però amb una certa promiscuïtat epistemològica. Mig segle més tard, aquell jove encuriosí d'aleshores, avui a la vora de la setantena, es disposa a impartir la lliçó d'obertura del curs en la institució en què ha treballat durant els darrers 24 anys. Bucle o tirabuixó del temps, l'atzar i la generosa invitació del rectorat ha decidit que la seva trajectòria acadèmica tornaria finalment al punt de partida, el ritual d'una lliçó inaugural que vol contribuir a establir ponts entre dues cultures, la científica i la humanística. Avui em referiré al canvi climàtic cap al qual caminem i a l'esclat recent de la Covid-19, que fa tremolar la societat mundial amb una desenfrenada taquicàrdia col·lectiva. Els ulls del món s'adrecen interrogants a la ciència com a fetitxe del nostre temps que garantix racionalitat i progrés. Però els cors no sempre es compassen amb allò que la mirada científica sembla haver posat en clar i susciten així ruptures cognitives. Inèrcies, interessos diversos, angoixes i gregarisme enterboleixen la visió i desfermen actituds contradictòries al voltant del tòtem de la ciència, que es veu invocat solemnement, però que al mateix temps és desatès, utilitzat, manipulat o contradit en la pràctica social. Són misteris insondables de la naturalesa humana que sovint substitueix la racionalitat argumentativa per un autèntic diàleg de sorts. Una tradició del pensament contemporani ha insistit en la rellevància dels sentiments enfront de la raonabilitat mental que s'atribueix a l'ésser humà. I ho ha fet amb una metàfora que parla del gos emocional i la seva cua racional. La cua de l'animal, el rabo, és figura de l'apèndix que intenta justificar a posteriori allò que prèviament han dictat les pulsions incontrolables del substrat afectiu o passional. Comencem per considerar l'anomenat canvi climàtic o escalfament global. Els darrers anys, el debat sobre les diverses fonts d'energia s'ha polaritzat dràsticament en dos bàndols: els que s'enfronten activament al canvi climàtic i els negacionistes, en les seues variades modalitats. Algunes catàstrofes recents han activat senyals de perill i, darrerament, la veu irada de la joveneta Greta Thunberg s'ha convertit en emblema d'aquesta lluita contra el canvi climàtic que adueix com a argument el consens de la comunitat científica sobre el tema i que basa la seva força persuasiva en la identificació amb el seu auditori de generacions joves. De l'altre cantó, trobem el negacionisme, que segons les versions no accepta o posa en dubte el fenomen, o bé simplement pretén que el canvi no és degut a l'activitat humana, sinó a unes altres i variades causes. La retòrica negacionista troba a vegades expressió patètica en boca d'alguns mandataris polítics que apel·len a una mena de sentit comú molt pedestre, amb la pretensió de convèncer la gent més illetrada. Com a botó de mostra val una autèntica joia surrealista d'un ministre del Brasil. Diu: aquests pseudocientífics actuen en el marc d'un complot marxista que acabarà per prohibir-nos la carn roja, la gasolina i el sexe heterosexual. Al costat d'aquestes caricatures de raonaments, hi ha també les veus que adopten posicions d'un to diferent i que adueixen la virtualitat desinfectant de l'escepticisme com a fonament de la ciència. Posen en dubte el pretès consens de la comunitat científica, remetent a l'opinió de col·legues que en dissenteixen, alhora que denuncien interessos espuris dels investigadors
o bé els acusen de plegar-se a lobbies contraris als petrolífers. Uns altres, finalment, suggereixen curioses teories que hipotèticament explicarien l'escalfament global per causes alienes a la mà humana. Aquestes propostes negacionismes no estan exemptes de retòrica, ja que recorren a la coartada de l'escepticisme prudent o al descrèdit de l'adversari, el famós argument ad hominem, i per descomptat camuflen els interessos econòmics o polítics que previsiblement hi ha al darrere. Les estratègies retòriques emprades, en tot cas, són semblants a les que els portaveus de les indústries tabaqueres van protagonitzar uns anys enrere. Se'n recorden vostès? Fumar no matava. Va. Però la dada inèdita d'aquesta polèmica d'avui rau en el fet que la capdavantera emblemàtica de la lluita contra el canvi climàtic és una dona joveníssima, acabada d'eixir de l'adolescència quan va iniciar la seva campanya. Una estudiant d'ensenyament mitjà que injectava a la seva denúncia una força encomanadissa. El fet era nou per l'edat de la protagonista i pel seu intent de congregar una àmplia colla de seguidors que s'identificaven amb aquest col·lectiu d'edat. Les seues cartes de garantia no eren ni la saviesa científica ni l'experiència política, sinó, ras i curt, la seva virginitat, és a dir, la imatge juvenil que parlava sense embuts a les generacions pròximes a la seva i les configurava com un nosaltres els joves, o dit sociològicament, com un col·lectiu d'identificació. Ara bé, qualsevol representació d'un nosaltres exigeix la contraposició a un ells, que són, en aquest cas, les persones grans i, en concret, els agents poderosos de l'economia i de la política que, al contrari que els joves d'avui, calculen que no viuran ja quan l'amenaça del canvi s'acompleixca. Aquest fenomen produeix en la societat actual una bretxa que enfronta generacions. No hi ha classes socials, no gèneres, hemisferis planetaris o estatuts econòmics i culturals. No. S'enfronten així els interessos de dos col·lectius identitaris, els que patiran les conseqüències del canvi i els que pensen que no arribaran a patir-les i per això mateix es resisteixen a renunciar a les comoditats del seu estil de vida actual a canvi d'un possible guany futur, un futurible incert que probablement ahir no arribaran a veure. Un altre fenomen que ha irromput recentment en la societat mundial és la infecció d'un nou agent biològic, la Covid-19. La seva aparició, o el pas a l'espècie humana, no sembla del tot esclarida, fet que ha propiciat el sorgiment de diferents teories explicatives. Les versions populars de tals teories han alimentat als diversos països reaccions emocionals no exemptes de xenofòbia i que fins i tot poden invocar el càstig diví a la humanitat pecadora, tal com es va arribar a pensar en altres èpoques respecte a la tuberculosi o a la sida. El fet constatable és que la comunitat científica internacional s'ha hagut d'enfrontar a una entitat biològica, popularment el bitxo, desconeguda fins ara, mutable i extraordinàriament contagiosa, que ha forçat els investigadors a perseguir compulsivament mètodes curatius amb la tàctica d'assaig-error en modalitat express, sota una pressió social i mediàtica extrema. Els dubtes i les retractacions d'organismes com ara l'Organització Mundial de la Salut són una bona il·lustració d'aquest estat de coses que s'ha prolongat durant mesos i encara gueja, en una mena d'agonia en temps real i a plena exposició pública. El coneixement científic és la manera més avançada que té la humanitat per a comprendre intersubjectivament el funcionament de la realitat. I la biomedicina s'acull als beneficis dels procediments científics, sens dubte, però davant de determinades realitats inèdites tarda inevitablement a consolidar els coneixements i es troba en una fase provisional, sotmesa a vacil·lacions i oscil·lacions. Ara bé, la paradoxa consisteix en el fet que els actors de la política, l'economia i els mitjans exigeixen respostes pràctiques immediates
i no volen renunciar a la coartada de l'autoritat científica per a justificar les seues decisions. La invocació a la ciència en majúscules opera així com un boc expiatori sense el qual la societat se sentiria desemparada. Però això es fa sense acceptar que en fases com aquesta el coneixement científic és un coneixement no consolidat, sinó en pura construcció. Un dels instruments retòrics d'aquest debat ha estat la metàfora de la guerra contra el virus, molt mobilitzadora, és cert, però enormement simplificadora, i que impedeix una altra designació més adequada com seria la gestió, econòmica, social, política, humanitària, de la crisi. Hi ha ara una nova via de presentar el fenomen, percebent-lo com una mena d'incendi que pot ser productiva en la mesura que focalitza el nus gordià de la qüestió. Quines són les estratègies eficaces per a gestionar la pandèmia? És a dir, prevenir, posar tallafocs a la difusió, neutralitzar els danys, repoblar el terreny devastat, per exemple. Trobem així posicions negacionistes, sobretot de líders polítics desmuntades pels esdeveniments, però que han fomentat l'expansió de l'epidèmia. El mostrari seria tan extens com a pintorès, recorden vostès la sauna i vodka del món rus o injectar o ingerir lleixiu del món americà, etc. En fi. En el fons, moltes d'aquestes ocurrències que negaven les evidències científiques s'amagava sovint el recurs populista de l'animadversió a l'intel·lectual. En aquest cas, el científic, desacreditat com a embolicador mogut per interessos inconfessats. Aquesta actitud de suspicàcia davant la figura de l'intel·lectual compromès en la denúncia d'ocultacions culpables té, com en el cas del canvi climàtic, una llarga tradició històrica que testimonia en nombroses obres de ficció, des de la cèlebre peça dramàtica d'Ibsen, Un enemic del poble, fins al cinema actual, pensen en les pel·lícules de la saga del Tiburón. D'altra banda, cal dir que les estratègies mentals de totes aquestes menes de negacionismes coincideixen en l'ús d'un estratagema subtil. S'acullen a la negació sense positivar raonadament les hipòtesis que ells contraposen. És a dir, intenten invertir la càrrega de la prova, endossant-la a l'adversari i sense proposar teories alternatives exposades a la falsació pels fets, sinó que es limiten a desacreditar les altres opcions. Són sempre els altres, i no ells, els que han de demostrar exhaustivament la validesa de les seues afirmacions. Es tracta d'una simetria notable i fal·laciosa, la llei de l'embut, ras i curt. Hi ha un altre factor que ens permet comparar amb dos debats, el del canvi climàtic i el de la pandèmia. Si en el primer cas trobàvem una bretxa generacional entre les col·lectivitats afectades pel conflicte, en el segon debat observem també una bretxa generacional, però de signe contrari. En efecte, ara són els joves, almenys un determinat sector, els que perden la por a les conseqüències de la infecció vírica. Podem dir que aquesta nova bretxa generacional és simètrica a l'altra i al capdavall les dues mostren actituds diferents davant el càlcul de risc que s'assumeix. Els vells pensen que es baixa la possibilitat de patir les conseqüències del canvi climàtic i anteposen un bé present a un risc futur incert i difuminat. Els joves se senten menys vulnerables al virus i opten pel gaudi present enfront d'un risc que consideren menor, oblidant que el contagi pot afectar greument els seus familiars d'edat avançada. En els dos casos, es tractaria d'un fet d'insolidaritat generacional. El pes de les relacions familiars pot compensar, sens dubte, aquestes conductes insolidàries, tant en un col·lectiu, el dels joves, com en l'altre, el dels majors. Però institucions, com ara l'ensenyament i els mitjans de comunicació, haurien de difondre l'ideal de solidaritat intergeneracional en tota la família humana. Els problemes que he presentat són un repte urgent que demana un enfocament interdisciplinari, un tractament obert, crític i amb implicacions ètiques. Una universitat dels nostres dies, atenta al context social i conscient de la seva funció orientadora, ha de ser la residència de tots els sabers, sense compartiments aïllats i dotada de portes i finestres
obertes al paisatge social que l'envolta. Ha d'estar protegida, això sí, per muralles contra la injustícia i la superstició, contra la mala voluntat i les falses veritats, contra la discriminació de qualsevol tipus, contra les inèrcies i els sofismes del màrqueting polític. Entre les nobles missions d'una universitat que no siga una mera fàbrica de títols està l'educació del pensament i el testimoniatge davant la societat. Això no es farà renunciar al progrés del coneixement, tot i saber que no hi ha camins de certitud, sinó deixants de vaixells que s'han arriscat abans per arribar al seu destí. Un doctor honoris causa d'aquesta universitat, el bioquímic vinarosenc Alfred Ginés Sorolla, em confessava al final de la seva vida, els últims anys, que no tenia frustració per no haver trobat l'etiologia del càncer, perquè els camins que ell havia recorregut, quadern de notes en mà, contribuïen a dissenyar el laberint de la recerca. I així, els investigadors que el seguirien podrien intentar noves vies i estalviar-se alguns carrerons sense eixida. Davant els debats sobre les catàstrofes presents o futures, la Casa dels Sabers ha d'assumir el compromís de racionalitzar en la seva esfera d'influència el comportament dels ciutadans, malgrat les distorsions amb què interessos i passions deformen sovint la llum de la raó. No es podran ignorar les ruptures cognitives existents o les motivacions dels diàlegs de sorts entre identitats col·lectives enfrontades. Però almenys caldrà ordenar les idees i fomentar la intenció d'escoltar els altres. Caldrà saber aprendre dels errors amb humilitat i predicar imaginativament i amb eficàcia la solidaritat humana. Treballar en aquesta direcció, rectora, pot ser feixuc, fins i tot angoixós més d'una vegada i sovint desmotivador. Però si ho fem coratjosament, sense cedir al desànim, esperem que donarà els seus fruits. En tot cas, rectora benvolguda, una cosa és certa. Haurà valgut la pena intentar-ho. I shall buy for you sugar and bread.
Té la paraula la consellera d'Innovació, Universitat, Ciència i Societat Digital, honorable senyora Carolina Pascual Villalobos. Rectora de la Universitat Jaume I, Eva. Rectora de la Universitat de València, Navi. Rector de la Universitat Politécnica de València, Paco. Rector de la Universitat Miguel Hernández, Juanjo. Alcaldessa de Castelló, Amparo. President de la Diputació de Castelló, José. President del Consell Social de la Universitat Jaume I, Sebastián. Secretaria General, autoritats, amigues i amics, bon dia. Quasi 30 anys després, comencem un curs a la Universitat Jaume I de Castelló. Felicitats a tota la comunitat universitària. La vostra excel·lència i avantguarda han anat construint-se durant aquest tot temps. Donem la benvinguda a aquest curs d'una manera que no esperàvem. Distància, mascaretes, desinfecció, presencialitat combinada amb ensenyança online. Tot resulta diferent i ho és, també perquè els escenaris canvien ràpidament i hem de ser capaços d'adaptar-nos a ells i anticipar-nos, sempre amb serenitat. Esta situación nos exige mucho esfuerzo a todos. Nos exige mucho esfuerzo y mucha colaboración. Coordinarnos en estrategias que nos beneficien a todos, que cuiden al alumnado y las personas que trabajan en los campus, que nos ayuden a sobreponernos a estos momentos de incertidumbre. En una de nuestras últimas reuniones de coordinación, precisamente una de las medidas de análisis residuales que ha aplicado Luigi, ha sido puesta a disposición de todos los campus con la finalidad de que se puedan detectar de forma sectorial posibles brotes y así actuar en consecuencia. El conocimiento nace de lo universal. La investigación que desarrolláis es generosa, busca el bien común. Enhorabuena y gracias por ello. Ayer mismo, el presidente decía que en estos momentos y ante las decisiones que ha ido tomando Europa para paliar la crisis de la pandemia, se abre una ventana para la ciencia. Una ventana para que reciba los recursos que necesitamos para estar más protegidos y también para reconstruirnos de una forma nueva, la que la sociedad del conocimiento nos pide. Hay que invertir en ciencia y en innovación. Los antiguos romanos tenían una diosa llamada Ocasión, a la que representaban puesta de puntillas sobre una rueda y con alas en la espalda o en los pies para indicar que las ocasiones buenas pasan rápidamente. Además, su cabeza estaba adornada en la frente con abundante cabellera y sin pelo por detrás, para expresar que una vez pasa ya no puedes tomarla. No dejemos, pues, pasar esta ocasión. Sé que cuento con vosotros para ello. Vamos a crear una institución valenciana de excelencia internacional para atraer talento de investigadores y líderes de carácter internacional con el fin de que desarrolle su investigación en la Comunitat Valenciana. Y su sede estará en Castellón y tendrá extensión en todo el sistema investigador valenciano. Estas instituciones tienen un efecto multiplicador en el territorio donde están implantadas, puesto que el capital humano de talento genera transferencia de conocimiento a las empresas, mejora el nivel de patentes y atrae recursos europeos. Por cada inversión que hagamos, recibiremos una mayor inversión. Además, tendrá un alto retorno porque también causa efecto en el tejido productivo existente y la posibilidad de nuevas implantaciones vía transferencia del conocimiento, lo cual es muy importante, especialmente en los momentos de crisis actuales en los que nos encontramos. Tenemos un objetivo claro: ayudar al sistema científico valenciano, que tiene mucho potencial, y ponerlo en el mapa europeo de la ciencia al más alto nivel. Este programa completa el Plan Gen-T, que ya está en marcha, y que ha apostado por la atracción y retorno de talento en nuestras universidades. En Luigi actualmente tenéis a 5 de estos investigadores de excelencia en diversas ramas del conocimiento. Esta es nuestra apuesta, y sé que es una apuesta compartida. Pero además hay otros retos, y sí, hablamos de financiación. Sabemos que lleváis 10 años con la misma financiación, sin cambios.
y que además las condiciones no respetan la plurianualidad y otros factores importantes que necesitáis. Rectora, entiendo tus reivindicaciones y comparto la necesidad de acometer cambios. De hecho, como sabéis, la mesa de expertos ha retomado esta misma semana su labor tras la pandemia y además tiene previsto reunirse cada 10 días con la finalidad de tener un borrador lo antes posible. El desafío es grande, pero nuestro empeño también lo es. También sé que tenéis otras preocupaciones, como la tasa de reposición. Puedo deciros que estamos en contacto con el Ministerio de Universidades y también con el Ministerio de Hacienda para resolver este problema y que contáis con mi apoyo y determinación, rectora. Sé que las circunstancias son difíciles y que la crisis sanitaria ha agravado la situación, pero recibiréis un fondo COVID destinado al pago de gastos extra, acondicionamiento y adaptación de infraestructuras, principalmente aulas y laboratorios, para adquisición de equipamiento informático, servicios de limpieza y desinfección, material higiénico sanitario de protección y desinfección, contratación de profesorado, contratación de asistencia técnica de apoyo y refuerzo en servicios telemáticos e implementación de planes de formación tecnológica. Vuestra universidad recibirá algo más de 2,5 millones de euros para hacer frente a todos estos gastos que estoy comentando. También hemos pensado en el alumnado. Este año hemos inyectado 4 millones más a las becas de exención de tasas y a las becas salario. Este año las becas salario alcanzarán los 16,5 millones de euros. Además, en estas últimas hemos rebajado el requisito académico al entender que algunas personas han podido tener mayores dificultades este año por la crisis sanitaria y el confinamiento. Sabéis que la Generalitat ha hecho un gran esfuerzo en este sentido. De 2015 hasta ahora, la inversión destinada a becas ha crecido un 96%, pasando de 15,7 millones de euros en 2015 a 30,8 millones de euros en 2020. Es un esfuerzo necesario y seguiremos apostando para que nadie se quede fuera de la educación superior por motivos económicos. Estos son nuestros desafíos, los de las universidades y la Generalitat, que debemos constituir una gran alianza para mejorar la sociedad, para devolver a la sociedad todo lo que ella nos da. De esta colaboración conseguiremos grandes éxitos siempre. Sé que cuento con vosotros. Moltes gràcies per la vostra atenció. Consellera d'Innovació, Universitat, Ciència i Societat Digital, alcaldessa de Castelló de la Plana, president de la Diputació, president del Consell Social, rectora de la Universitat de València, rectors de la Universitat Politècnica de València i de la Universitat Miguel Hernández de Elx, secretària general, representants de les Corts Generals, subdelegada del Govern, diputats autonòmics i provincials, consellera del Consell Jurídic Consultiu i secretària del Comitè Econòmic i Social, direccions generals, membres del Consell Social, del Consell de l'Estudiantat, portaveu del Consell de l'Estudiantat, direccions territorials, regidors, regidores, Consell de Direcció, síndic de Greuges, president de la Comissió per a la Reforma d'Estatuts, comissionats, benvolgut professor Vicent Salvador, anteriors rectors, benvolgut Celestino, Fernando i Vicent, José Luis Breva, medalla d'or de l'UGI, Sebastià Serrano, honoris causa de l'UGI, vicerrectors d'altres universitats, degans i directora de l'Escola Superior i de l'Escola de Doctorat, autoritats acadèmiques i civils, benvolguda comunitat universitària, amigues i amics.
Molt bon dia i benvingudes i benvinguts a l'obertura d'un nou curs acadèmic. Gràcies per la vostra presència i gràcies també a qui us acompanya de manera virtual. Les meues primeres paraules van adreçades a totes les persones que heu patit la malaltia de la Covid. La meva empatia i solidaritat també cap a les persones que heu perdut a gent estimada i un record molt especial per als membres de la nostra comunitat universitària que s'han deixat com el nostre honoris causa Germà Colom. A més, un reconeixement als que desenvolupeu treballs essencials en la sanitat, l'educació, sectors econòmics bàsics i, molt especialment, a la ciència. Perquè amb la ciència farem front a la pandèmia. La ciència, com es va assenyalar el professor Salvador, ha lluitat moltes vegades contra la ignorància que es promou per interessos econòmics, polítics, amb discursos negacionistes o fins i tot amb paraules que inciten a l'odi i a la destrucció de l'altre. Professor Salvador, benvolgut amic Vicent, com bé has expressat, la universitat no pot ser aliena a la situació que estem vivint. I l'UGI té una clara voluntat de participar en el debat públic i en afavorir que el coneixement arribi a la societat. Però per aconseguir aquest objectiu, no ens podem oblidar del paper que juga la paraula, el discurs, la comunicació, on tu ets i seràs sempre un referent i un mestre. Moltíssimes gràcies de tot cor per la magnífica lliçó inaugural. Amb l'esperança posada en la ciència, encetem aquest curs. Un curs molt condicionat per una pandèmia. Com sabeu, el passat mes de març, les universitats presencials vam haver d'emigrar a una modalitat en línia. La implantació de la docència telemàtica va suposar un esforç titànic, com ha estat la preparació del nou curs a un escenari semipresencial. Igualment, i amb l'objectiu de no deixar a ningú d'enrere, no vam dubtar a posar a les persones en el centre de les nostres decisions. Així, vam ajornar el pagament de matrícula a l'estudiantat. Vam posar en marxa programes de suport tecnològic o el treball en remot. Pel que fa a l'administració electrònica, es va accelerar el seu desplegament evitant la paralització de processos administratius com, per exemple, el pagament a proveïdors en els moments més durs del confinament. L'activitat investigadora també s'hi va adaptar. Les universitats van buscar sinergies per a respondre a la pandèmia. Per exemple, a l'UGI s'han generat 47 idees de col·laboració que han cristal·litzat en 22 projectes. Algú d'ells, com el control d'aforament al campus o l'anàlisi de la càrrega vírica de les aules residuals, aporten solucions innovadores que facilitaran l'activitat presencial als campus. Però les universitats també han mirat més enllà del campus. Des del primer moment, a l'UGI van posar a disposició de les autoritats sanitàries equipaments i personal investigador amb experiència en proves virològiques i diagnòstiques i van prestar atenció psicològica i fomentar hàbits saludables. En aquests mesos, les universitats hem trobat a faltar la presencialitat. Hem constatat el valor que té l'educació presencial i hem sentit l'alè de la societat que ens envolta. Un exemple,
el trobem en la campanya Somuggi contra la Covid. La solidaritat de moltes persones i empreses ens ha permès recaptar més de 70.000 euros que destinarem a beques de l'estudiantat i de dos projectes d'investigació. Moltes gràcies per la vostra confiança i pel vostre sentit de pertinença a l'UGI. Tot això que us estic dient ha sigut possible gràcies a l'esforç de molta gent. Gràcies, consellera, gràcies, rectora i rectors. La vostra presència avui és una mostra del treball en equip que hem realitzat en aquests mesos. Un agraïment que faig extensiu a tot l'equip de la conselleria i als equips rectorals de les 5 universitats públiques valencianes per la seva magnífica col·laboració i coordinació. Agraïment i reconeixement també per a les institucions, per estar al costat de l'UGI, molt especialment a l'Ajuntament de Castelló i a la Diputació, per tots els projectes que hem encetat i, sobretot, per els que encetarem en un futur. Com no, gràcies a la societat civil i al sector empresarial i moltes gràcies al Consell Social i a les nostres fundacions per remar sempre junts i en la mateixa direcció. I, per damunt de tot, un agraïment molt especial a la meva comunitat universitària, PDI, PAS i Estudiantat, que heu demostrat responsabilitat i esforç en moments molt complicats. Esforç i compromís que també ha mostrat el personal de serveis externalitzats. Vull agrair públicament el treball immens, la generositat i la comprensió des de GANACH i les direccions de centres, amb un especial reconeixement als vicedeganats i les vicedireccions. Gràcies als departaments, serveis i unitats organitzatives, representants sindicals i de l'estudiantat pel vostre compromís institucional. A més, vull dedicar un record ple d'afecte per a les persones de la comunitat universitària que, tot que en aquest moment estan fent front a una malaltia, segueixen contribuint al nostre projecte col·lectiu, que és l'UGI. Finalitzo els reconeixements amb una menció al Consell de Direcció, amb qui compartís lideratge. Un Consell de Direcció que ni espera ni vol que es doni les gràcies, com tampoc vol el Gabinet de Rectorat. I no ho faré. Però us trasllade que he estat acompanyada en tot moment per un equip de persones valentes que es caracteritzen pel seu treball intens, comprensió i especialment per la seva empatia. No ha sigut ni serà fàcil, però l'experiència que hem viscut serà difícil d'oblidar. Fins ací he fet un resum de l'esforç i compromís institucional de l'UGI per donar resposta a la pandèmia. A continuació, mencionaré algunes de les fites aconseguides durant el curs 2019-2020 i que es recullen en la memòria acadèmica i de responsabilitat social. En primer lloc, gràcies, secretària general, gràcies, Cristina, pel treball realitzat. Agraïment que faig extensiu a totes les persones i serveis que heu treballat en la memòria i en la presentació audiovisual. Una memòria que representa la rendició de comptes amb la qual estem compromesos com a institució pública. Tanquem un curs en què hem impulsat la reforma dels nostres estatuts, on incorporarem la sostenibilitat, la pau i la salut com a principis transversals. Precisament avui, quan es compleix el 5è aniversari de l'Agenda 2030, aprofite per a reafirmar-nos en el nostre compromís amb la lluita contra el canvi climàtic
i l'assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible. També hem avançat en projecció internacional, però sense perdre les arrels amb el territori, el nostre compromís social o la lluita per la igualtat de gènere que tanta falta ens fa. Els programes Encla UGI, Talent Rural o el programa UGI La Mar per fomentar les vocacions científiques i tecnològiques entre les dones en són alguns exemples. Fent balanç del curs que tanquem, vull destacar dues bones notícies. La primera ja s'ha comentat en la presentació de la memòria i té a veure en el posicionament de la UGI en els rànquings universitaris. Vull insistir que ens mantenim entre el 4% de les millors universitats del món, segons el prestigiós rànquing de Shanghai. La segona bona notícia que vull compartir avui és la concessió del segell Excellence in Research per part de la Comissió Europea. Una acreditació que suposa un reconeixement a la nostra recerca implica un compromís de promoure bones pràctiques en la selecció i la contratació del personal investigador. Són bones notícies per començar un curs que sabem serà incert i que ens exigirà capacitat d'adaptació. Però al mateix temps no volem renunciar a liderar nous projectes. En l'àmbit docent, avançarem en el disseny d'una oferta d'estudis que doni resposta a una societat globalitzada i en constant canvi. Això implica la revisió i l'adaptació de l'oferta actual, que impulsarem en el lideratge i la responsabilitat institucional que l'UGI ja ha demostrat en moltes ocasions. En l'àmbit de la investigació, des de l'inici de la legislatura hem incrementat la captació de fons i la nostra projecció internacional. Aquest curs tenim la intenció de continuar per aquest camí i encetarem dues accions que tenim pendent: el programa de captació i retenció del talent i l'avaluació de l'activitat investigadora en els diferents àmbits de coneixement. Ho farem sempre buscant sinergies en la Generalitat Valenciana. Gràcies, consellera, també per la teua aposta en la captació i retenció de talent que avui ens has traslladat. Una altra àrea lligada a la investigació i susceptible de millora a la UGI és la transferència. Per això us anuncie la creació de la unitat de transferència a la UGI, amb la intenció de potenciar sinergies entre els grups d'investigació, Espaitec, la FUE, el sector empresarial i l'Agència Valenciana d'Innovació, entre altres. A més, una de les lliçons d'aquesta pandèmia és la importància que té la innovació. I no se us parla de la innovació vinculada a la transferència dels resultats d'investigació, a la que dediquem i dedicarem esforços. Em refereix a la innovació com a eix transversal i que aquest any incorporarem als projectes relacionats amb la difusió de la ciència i la cultura, la transformació digital i la millora educativa. També esperem que el nou curs siga una oportunitat per demostrar el que som: una universitat pública de Castelló, capdavantera en tecnologies, amb vocació investigadora i projecció internacional. Una universitat innovadora que treballa per ser més inclusiva i més igualitària. Precisament per això, aquest curs presentarem un programa d'atenció a la diversitat, el tercer pla d'igualtat, i prestarem especial atenció a la diversitat lingüística. Com veieu, tenim un full de ruta i un esperit de superació que ens caracteritza com a universitat. Però necessitem avançar en tres temes claus, alguns d'ells ja s'ha comentat la consellera,
que no depenen de nosaltres, depenen de la voluntat política dels governs. El primer d'ells, el més urgent, és el finançament universitari. No em cansaré de dir-ho. A l'àmbit estatal, l'aprovació de l'Estratègia Espanyola de Ciència, Tecnologia i Innovació 2021-2027 preveu equiparar la inversió en I+D+I als països europeus, és a dir, arribar al 2,12% del PIB en 2027. Com a previsió, és una bona notícia. Ara cal passar de la retòrica als pressupostos i no cometre el mateix error de l'anterior crisi econòmica. Mireu, des de 2008, la inversió en educació superior s'ha reduït un 21%, tot i que el 70% de la ciència la fem a les universitats. Precisament per això, en aquests moments reivindiquem que els fons europeus de recuperació arriben també a les universitats per a ser motors de canvi i transformació social. És una magnífica notícia, consellera, que el Consell tingui previst, tingui en el cap a les universitats a l'hora de la distribució d'aquests fons europeus. Moltíssimes gràcies. Passant a l'àmbit autonòmic, el sistema universitari valencià necessita recuperar els nivells de finançament previs a la crisi. Com molt bé ha dit la consellera, el pressupost de l'UGI es troba a nivells de fa 10 anys i com a universitat hem canviat molt en aquests 10 anys. Agraïm la voluntat de la consellera i del Consell d'abordar el nou pla de finançament universitari. Consellera, les universitats ens comprometem a treballar amb lleialtat institucional, però necessitem la voluntat del Consell per no aturar el procés que ja s'ha començat. Tenim una oportunitat històrica, tenim l'oportunitat de definir un model just, estable i de futur, amb indicadors actualitzats i consensuats, i que permeta a les universitats una planificació adequada del servei públic que prestem. Pel que fa a la UGI, no es tracta de demanar més fons per demanar, es tracta de tenir un finançament que assegure la sostenibilitat del nostre projecte universitari. Com molt bé coneix el Consell, necessitem consolidar l'àmbit de ciències de la salut, al mateix temps que volem seguir sent instrument de transformació social, tal com reconeix la llei de creació de la Universitat Jaume I, que aquest any complirà 30 anys. Els altres dos temes que tenim pendents requereixen la voluntat política del govern d'Espanya. Em refereix al conveni col·lectiu del personal laboral, amb acord i suport del govern autonòmic, però sense possibilitat per fer-ho efectiu. L'altra reivindicació pendent és la taxa de reposició que impedeix la promoció del nostre professorat acreditat. En el cas de la UGI hi ha un acord entre universitats, entre la Universitat Politècnica de València i la Universitat Jaume I per a la cessió de la taxa. Tenim el vistiplau de la Generalitat, l'aval del Ministeri d'Universitats i, a més, no suposa cap despesa addicional. Però ens falta l'autorització del Ministeri d'Hisenda. Falta, en definitiva, voluntat política. Queda ja poc de temps per poder desbloquejar aquest tema i jo encara no perd l'esperança. Espere que s'escolte a la gent que esteu intentant ajudar i que vos doni les gràcies, i que no se perga una oportunitat de demostrar amb fets que la política pot ajudar a resoldre els problemes de les persones i de les institucions. Per la nostra part, conscients que el més valuós d'una institució són les persones, ens comprometem a destinar
el màxim possible del nostre finançament a la promoció i estabilització del PAS i PDI. Vaig acabant desitjant un bon curs a la comunitat universitària, especialment a l'estudiantat que s'incorpora per primera vegada a la nostra universitat. A totes i a tots us demane comprensió i responsabilitat davant d'aquesta pandèmia en aquest curs. Al llarg de la meva intervenció he mencionat que comencem un curs atípic, però l'encetem amb esperit de superació i amb responsabilitat individual i col·lectiva. Un curs on, enfront de la incertesa, reivindiquem el valor de la ciència i apostem per la solidaritat. Un curs on fent meues les paraules d'Adela Cortina, honoris causa d'aquesta universitat, necessitarem tota la capacitat moral i tot el nostre capital ètic per evitar que molta gent es quede pel camí. I per damunt de tot, un curs on necessitarem sumar esforços dins i fora de la comunitat universitària, i així ho hem volgut simbolitzar avui. M'heu sentit moltes vegades dir que davant l'adversitat hem de continuar. Aquest curs hem de continuar, i així ho farem. Ho farem per responsabilitat, per convicció i perquè l'UGI continuï sent un referent social. Moltes gràcies. Fent ús de les facultats que m'han estat conferides, declaro obert el curs acadèmic 2020-2021 a la Universitat Jaume I. Esclosa la sessió. C'est près du monde, ma barque.
que vagabond.